No només de primera viu el futbol aquests dies, hi ha equips que lluitaran per pujar a segona B. El Binissalem rep el Villanueva, el Constància juga a Tarragona i el Poblera a Navarra. Per a tots és la primera eliminatòria. Pel Manacor és diferent, li basta superar-ne una per pujar a segona B. Els homes de Jaume Mut, que fa un any celebraven l'ascens de preferent a tercera, han quedat campions i es juguen pujar a la divisió de bronze a doble partit contra la Morevieta. Un equip que ha fet campió del potent grup basc. El Manacor juga el primer partit fora de camp, avui a les 6, i la tornada serà a la Capellera. L'entrenador de l'equip basc, però, està més que confiat d'eliminar el Manacor. Diu que només li preocupa el viatge. A nosaltres ens era indiferent jugar el primer partit a casa com a fora. Tenim un estil de joc, no el variem jugant a casa ni jugant a fora. Però sí, pues, que la gent que té més experiències amb això d'eliminatoris, pues, creu que és millor jugar el segon partit a casa. A mi, ja te digo, las islas no me gustan mucho ir a viajar porque tienes que viajar en avión. Habría equipos muchísimo más potentes que el Manacor. Y lo único hándicap que veo es el tema del desplazamiento. Por lo demás, yo creo que es un equipo que puede ser accesible para nosotros. Estaba confiado el entrenador de la Morevieta. Ya podré...